Sempre l'ordinador llavors comença a anar-me una mica lent, però és fantàstic, no passa res perquè aguanta, malgrat els anys. T'has de comprar una Surface. Saps que bé que va la Surface? El què? La Surface va genial. Si no em fotis ara a comprar-me més coses. Aviam, aviam si s'està matent això. Magí, et va agradar la ratafia o no? La ratafia? Sí. Quina ratafia? La que us vaig portar sí. L'està passant. Vale, ja estem en directe, xatos. Hòstia, tio, eres tu? Sí. Hòstia, em sap greu, no me'n recordava, tio. No passa res. Home, i tant, sí, sí. Aviam. Vale, ja està. Benvinguts tots una vegada més, un dia més aquí. Avui hem decidit canviar moltes coses, però abans d'explicar-vos-les, pronoms febles, ja tants dies confinat em costen, vull presentar-vos el convidat d'avui, que és el Magí, que jo et coneixia com a Moji, però he vist que et dius Garcia, Magí Garcia. És correcte? Magí García Vidal, exacte. Molt bé, doncs Magí García, benvingut. Moltes gràcies per passar una estona de confinament amb nosaltres. Tenim també a l'Albert. Com estàs? Que ara estaves comentant una anècdota i és que els hi vas regalar una ratafia a l'està passant. Sí, vaig anar de públic i com que hi havia anat a Menjair, havia contactat a Menjair abans, els vaig portar una ratafia del meu poble, la millor ratafia que podeu provar. I els vaig portar, a més, amb una cosa típica que és de la Cellera, que es diuen riarencs. No sé, i li he preguntat a si li havia agradat, perquè té una cosa molt del poble que es diuen High Hover. Es porta com a producte estrella High Hover, aquella ratafia. Doncs, abans de res, hem de treure el tema. Jo crec que ens el traiem de sobre el tema ja i el deixem aparcat. No sé si ho saps, Magí, però l'Albert és mosso. M'ho han dit just fa 5 minuts. Ah, vale, molt bé. Sí, sí, sí. Però és... Aviam, no sé com dir-ho. És que això quedaré molt malament. Però ets dels mossos bons. Això es pot dir, sí o no? Es pot dir que la meva germana és mosso d'esquadra. Home! Hòstia, això és titular, també. Això és titular. I això, a més, t'exculpa molt que pots fer humor, fins i tot, de coses que et toquen de prop. Clar. I mira, i nosaltres t'he de dir que molta de la gent que treballa amb mi comparteix aquell gag que es va fer, fins i tot també el del Polònia, el de la Poli Ben. Vull dir, estem totalment d'acord i estem totalment a favor de la llibertat d'expressió, que passa que sempre hi ha uns doncs, que no els agrada l'humor i que se senten, ells poden fer humor del que els donen la gana, però no es poden sentir reflectats. O sigui, en aquest sentit, tot el nostre suport amb aquell gag i... Hola. Vaig riure molt. Toma ja. Gràcies. Això és la Catalunya confinada, solidària i fantàstica. Escolta'm, doncs sempre pregunto això, és el primer que pregunto, Magí, i després ja anirem fent una mica el burro i a més la gent... Sempre preguntes i ets el primer que pregunto, no? Com, perdona? Sempre preguntes i sóc el primer, a més, no? M'agrada... Sí, exacte. O sigui, vaig a per tu directament. No, la pregunta és simplement per situar-nos, és quants dies exactes fa que no surts de casa? Vaig sortir, em sembla, perquè hi ha aquest rotllo com d'Alzheimer, que se t'ajunten els dies, el divendres, per anar al mercat a comprar. Ah, molt bé. Ah, no, perdó, al Condis, que tinc un Condis a 5 metres de casa. Molt bé. I és curiós, perquè jo tinc un Condis també al davant de casa, tinc un Mercadona encara més endavant, i una miqueta a diagonal tinc un bon preu. Al Mercadona hi ha una cua... absoluta, no ho entenc, o sigui, jo penso, però si el Condis està buit i no hi va ningú, llavors jo vaig al Condis o vaig al Bon Preu. Al Bon Preu a vegades hi ha una mica més de cua, però al Mercadona és impossible, no. És trendy, al Mercadona. Jo crec que la penya ha vist les imatges d'aquests vídeos que han rolat com apocalíptics del Mercadona, i tothom vol viure això com una cosa èpica, perquè no ho està seguint gens, i la penya vol viure... baralles per productes bàsics i aquest rotllo... Clar, la gent vol ser protagonista d'un Mercadona, d'aquella senyora que la foten a terra amb un mirar de seguretat, no sé si l'heu vist. La gent vol això, vol marro. I això només passa al Mercadona, és veritat. Jo t'he de dir que aquí a Olot hi ha més gent, o hi ha més cues al Bon Preu i fins i tot al Casa Ametller que al Mercadona, la veritat. Hòstia, Albert, et sentim com si estiguessis anant a cavall, eh? A cavall?
fa trrrr, o no? O ho sentiu bé, vosaltres? Sí, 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 jo sento com tremolós, també. Ah, veus? Hòstia, doncs, potser perquè estava moguent. Ara millor? No, no, estàs anant a cavall, xato. Ets un mosso, com es diu? La policia de Canadà. Policia muntada. Espera un moment, deixa'm desconnectar el Bluetooth, perquè estic com els altres dies i els altres dies no passava. Sí, deu ser. Aviam si no tindràs bateria, xato, i estàs aquí... No, avui està el carregat a full. A full, doncs potser és això. Espera't, mentrestant aprofito per llegir els comentaris de la gent que ja ens està dient hola, bona tarda, ens diu el Roger, el Pitu Hype, és un, el Pitu Hype és un habitual, el saludem també, bueno. La Dindi Dindemene, ens diu hola, la Rosa Mari, bona tarda a tothom, el Roger Baldomà, la gent vol fer-se la foto per fer-se un TikTok en el Mercadona, que ara està molt de moda el TikTok, en parlarem si voleu. El Rafa Sanz també, per donar uns diners al Juan Roig, això és... anar al Mercadona, diu Mercadona Sacs, amb el meu anglès perfecte. La Núria Marín ens diu, mira, quins tres més simpàtics i guapos. Home, escolta, pues escolta'm... Hi ha gustos per tot, al final. Exacte, Núria. Jo li anava a dir que té una mica de palull, però bé li acceptarem el piropo, en català correcte també, la floreta. I el Víctor RP també ens saluda, que sí, que semblava que vas a cavall. Aviam, parla, Albert. Ara. He desconnectat el Bluetooth i he tornat a connectar-lo. Ara sí, ara sí. Escolta, Moji, per què hi ha tanta conya amb tu amb les pizzas? Això no sé si l'audiència ho sap, però tothom et fa conya. És que t'agrada molt la pizza o com va això? Sí, també és una cosa que he incorporat bastant al personatge quan faig monòlegs o també el de la tele, també, perquè s'assembla molt als personatges. Però sí, m'agrada molt, vull dir. Realment m'agrada molt. No és personatge, és persona. És veritat, aquí. Digues també, no? No, dic a mi també. Ah, sí, però... Aquí no li agrada la pizza. Però, clar, espera't, perquè hi ha pizzas i pizzas. Primer de tot, de massa fina o gorda? Mira, quan més porca, greixosa, i o sigui, quan menys recomanada per la OMS estigui la pizza, més m'agrada. Jo sóc d'aquests, jo també. Escolta, Magí, has estat a Chicago? Sí. Oh, la pizza... La Chicago pizza? Jordanos. Sí. Oh... Sí. No, no he estat a Chicago. Com és la pizza de Chicago? Hòstia, és... Perdona. Digues. No, digues. És una pizza que és així de gruixuda, com un pastís, no t'estic exagerant. Ah, i llavors la fan... no la massa, o sigui, la massa és igual, és molt gruixuda, però llavors li fiquen tots els ingredients i el tomàquet a sobre. I queda com un pastís. Ah, exactament. Ostres, però sí, això sembla aquella cosa mexicana, no?, que vas menjant el... Hosti, és brutal. I jo haig de dir una cosa, ara explicaré una cosa, perquè sempre aquí explico intimitats i després quedo com un guarro, però... Hòstia, ara no et sento. Hola. Sentiu o no? Sentiu? Ara sí. És que ja va... ...ja en el canal, segur. No em sentiu? Hola. Ara sí o no? Hola. Sí o no? Val. D'acord, doncs em mouré poc perquè sembla ser que he mogut una mica el cable, ja estem amb aquelles cutreries de no moure el cable per típic dels auriculars, no? Doncs anava a dir que jo explico sempre coses de pizza, no? Ai, de menjar. Ahir vaig explicar que vaig fregir una Big Mac, el que se'n diu conegut als Estats Units com el deep fried, no? Doncs jo el que faig és comprar-me, no sé si això ho faràs tu també, Magí, em compro la pizza fresca aquesta, que tots coneixem per la marca, però que n'hi ha de marques blanques, diguéssim, d'acord? Jo em compro això, me la compro. Exacte. Sí. Doncs jo em compro això, però me la compro de pollo, con atún, no sé, fan coses rares, no? Però jo me la compro com si fos la massa només, diguéssim, d'acord? D'acord. Vale, ara em sento molt millor. És a dir, jo agafo allò com si fos... Però res, com partint de zero. Agafo un tomàquet Solís, per sobre,
i li afegeixo. Després un formatge ratllat, per sobre. I després, jo què sé, si tinc un embotit que em sobra, un pernil allà cutre, faig quatre talls, agafo unes olivetes, agafo uns xampinyons de por, va pujant. I agafo la massa i com si fos... Veig que tu també fas això, em sento bé. Sí. Sí. Un pakistanès, podem dir-ho, sí. Sí. Exacte, sí. A més, també s'ha de dir que millor funciona com més guarro sigui l'embotit que compris. És a dir, com més greix, com més oli deixi, quan... Saps allò que és? Que jo he arribat a comprar un xoriço d'aquest d'un euro, que són unes rodanxes, no? Que deixen... Fan piscina, Fan piscina. Estaríem d'acord o no? Sí. Veig que hi ha molts comentaris que la gent... comenta l'Òscar Pérez, vull que expliqui la història del banano dels gitanos detinguts. No sé si això va per tu. Jo vaig peix aquí, no sé què és estar... No sé què veig. Hòstia, que fort, doncs no. Bueno, per la nostra integritat física, deixarem. La pregunta típica que fa la Núria Marín és amb pinya o sense pinya la pizza? Això... No és pizza. Vale, ara espera't un moment perquè... Un segon, que la gent diu que no, que ara no se us sent. És veritat, no se us sent. Espera un moment, què està passant avui? En Magí, m'has portat el CNI aquí al canal. Aviam, espera't un segon. Aviam, parleu. Sí. Hola. Ara sí. Si no, hauré de tancar el programa. Ja sé què ha passat, És la connexió aquesta dels auriculars, que la dècada ve tocat i s'ha mogut, i llavors el programa de cop i volta ha detectat que ja no estava sonant pels meus auriculars, sinó pels altaveus. I llavors el programa, com que està configurat perquè soni el que soni pels meus auriculars i no pels altaveus, es deu haver... Vale? Aviam si ara sí ho hem aconseguit. Encara no? Parleu? A veure, hola, digueu hola. Va, tornem a parlar. Hola. Ara, diu encara sí, ara sí. D'acord. Perdoneu. L'explicació l'he donat i ja està. Vale, doncs sí, la pizza. Una altra cosa que m'agradaria preguntar-te, jo és que, com vegis, jo em documento molt i em preparo moltíssim aquestes entrevistes, és que tu vas estar el jueves, com a guionista. Tu ets guionista, ara et veiem la cara, però has estat molt de temps a l'oscuridad, no? Què et mola més? Està escrivint o posar-te davant de la càmera o del públic? M'agrada molt més escriure. Ah, sí? Sí. Tu passes malament? Sí que ho passo malament, sí. No, perquè sóc una persona bastant tímida, introvertida i he après a jugar-ho, però sí, mai... Vull dir, és una cosa que sempre jo noto que em resta. Quan em comparo amb tots els altres... Jo, a la TV, per exemple, veig el Jair o l'Elisenda, que són gent que tenen molt de carisma i se'ls dona bé la càmera i ho saben jugar, i jo no tinc gens de dots actorals, ni se'm dona bé, ni les aprenc, vull dir, m'agrada molt més escriure, sí. Però has sabut jugar-ho molt bé. T'has creat aquest personatge, no?, una mica de... No? Que mira càmera, que no tal, i que... A mi m'agrada molt, fa molta risa.
T'ho agraeixo, però això és perquè no sé mirar càmera, de veritat. Vull dir, no és que jo tingui controlat de ara toca mirar càmera, llavors no miro i miro quan no toca, no. Jo no sé, de veritat, vull dir, soc un tio que està ofegant-se intentant nadar cap a l'orilla. O sigui, realment s'acompleix el... com es diu això? El tòpic de que el guionista és introvertit, antisocial, una mica friki. Lleig, gordo, subnormal. Sí, sí, no, són... Home, clar, la gent guapa no necessita saber habilitats com escriure. Clar, és veritat, això. I reclamen estar tancat en una habitació sol, no? Llavors, has de desenvolupar altres coses. Per tant, s'ha fet justícia divina. Tu ets com un estrencat, ara estàs davant. Això és com... Ets com un guionista rebel. Jo recordo que quan em van fer la prova, em van trucar... Bueno, jo vaig fer la prova, no em van trucar... Van passar dues setmanes i jo vaig dir, hòstia... Ah, vas fer prova i tot? Sí, clar, clar. Ah, molt bé. I prova de pantalla, perquè jo vaig començar primer fent pantalla i després em van agafar de guionista. Vale. Però això I ho vas fer quan vas fer un màster allà a TV3 o no? O quan... No, jo no he fet cap màster. Bueno, vas fer un curs allà, no? M'ha semblat llegir una cosa. Què has fet allà? Ho he llegit al teu LinkedIn. Ah, no, això és per la UOC, però no... Vale. No, no. Va ser... Bueno, ells em van veure fent un monòleg als dos subdirectors i buscaven algú, perquè acabava de sortir l'Òscar Andreu, i buscaven algú que és... No una persona que substituís l'Òscar Andreu, perquè l'ombra de l'Òscar Andreu és molt allargada. Oh, és alt, sí. Sí, sí. És alt i és boníssim. I llavors ho volien dividir en diverses persones, el pes aquest. Clar. I un dels que li van fer la prova va ser a mi, i al cap de dues setmanes jo vaig dir, bueno, tico, és normal, no t'han agafat, la tele no és noteu, no passa res. Llavors em truca el Roger Rubio, que és un dels dos subdirectors, i em diu, mira, sincerament, a la càmera quedes fatal, però ens van agradar molt el guió i les teves rèpliques i tal, i volem tornar-te a provar a veure què tal. T'ho van dir així de clar, quedes fatal a la càmera. Però això en l'humor també està bé. Sí, ah, no. No és perquè presentis el 30 minuts. El 30 minuts. Bueno, el 30 minuts potser no seria... No, perquè presentava aquell senyor que tampoc era... Però sí, no sé, pensava en el Lluvia d'Estrelles o aquests presentadors que han de ser uns guaperes, no? No, home, no. Clar, cadascú té el seu. Normalment la gent guapa no és graciosa perquè són perfectes, no? I la perfecció és el contrari de lo graciós. Home, ahir em van dir, una persona va comentar que jo feia els mateixos gestos que Rowan Atkinson. Ho vaig llegir-ho, però això ho van ficar-ho a Twitter, ho van dir-ho, no? Sí, jo vaig pensar, això és un elogi o és un insult? Perquè, clar, és un... Però bueno, potser sí. Depèn de com ho juguis, no? Al final. Potser sí que em moc igual, no ho sé. El problema que jo tinc és que em surt fer la veu del Joan Pera, quan faig de Mr. Bean. No em surt fer l'original, que és una veu... Clar, i no. Que, per cert, ell va dir que no li agradava gens aquest doblatge. Doncs aquí, comentaris, diuen a la planta 15 de l'edifici de RBA només corria la birra al jueves. Suposo que es refereixen que per fer algun guió del jueves necessitaves prendre alguna birra, això segur. Doncs, sincerament... Això ho diu l'Òscar Pérez. No, no serà l'Òscar Pérez Dolf, no crec. No crec. No ho conec, crec. Diu, les altres plantes, res, i la del jueves hi havia festa cada dia, diu. Ah, diu això. Això en realitat passava abans. Però sí que són mítiques les històries dels dibuixants de la generació anterior, que eren autèntics cafres, i eren quasi estrelles del rock. Però la veritat que la generació... nostra som friquis. Bàsicament són gent friqui que ha llegit molt o ha vist molta sèrie o molta... Tot el dia a casa dibuixant. Home, i el jueves et va pillar
alguna... La del Charlie Hebdo, tu hi eres? L'atemptat, dius. L'atemptat, clar. Aquest és el meu gest d'atemptat, què et sembla? L'atemptat. Sí, sí, com un petardo, no? En aquest cas eren un... hauria estat una cosa més... Sí. Però sí, estaves el jueves en aquell moment. Sí, sí, sí. I què? I... Va ser raro, perquè era un moment en què tots estàvem de bajona, diguéssim, ningú tenia ganes de fer acudits i, sobretot, ens feia molta por fer un acudit agressiu que contribuís a reforçar la islamofòbia, perquè ja estava havent-hi pintades a mesquites i tal qual. Llavors vam fer alguna cosa més de dol. Va passar el mateix amb l'atemptat d'aquí a Barcelona. Clar. Va ser la mateixa sensació, sí, sí. I en algun escàndol de portada del rei o tal, tu hi eres? Això és un mica més enrere, ja. O t'ha enganxat? No fa tant, no? Jo estava a la web quan hi ha la segona portada, que és la que retira la direcció. Exacte. I llavors dimiteixen els històrics. Exacte. De, no, Montes, Pondevila, tota aquesta gent. Exacte. I llavors... Era la portada, perdona, era aquella portada que estava el Felip fent sexe amb... Era aquesta, no? Que estava a quatre grapes, l'altra? No, no, no. Aquesta per aquesta van anar a judici. Aquesta és la que van segrestar l'estat. Sí. Suposo que se li ha de dir, no? Sí, sí. I... Però quan jo... Van fer l'efecte contrari, perquè tothom va anar a comprar la revista aquella setmana. L'efecte Streisand, clar, clar. Exacte, exacte. Però quan jo estava era la de... Jo estava a la web i era una portada, perdó, era una portada que sortia, era quan va abdicar el rei Joan Carles, bueno, abdicar, perquè, i llavors li passava amb unes pinces plenes de merda la corona al rei Felip. Una corona pudenta, sí, sí, una corona, sí, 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 sí. Clar. Una portada dibuixada pel Manel Fontdevila i crec que amb guió del Montes, em sembla. I llavors el que va passar és que bueno, eren moments molt convulsos i la direcció de RBA pues, es va fer enrere i va dir aquesta portada no la posem, la posem com a portada interior i a fora posem una altra, que ara ni recordo com era. Llavors va ser un tour de pols amb la gent que estava en aquella època al Consell de Redacció i van dimitir. Clar. Sí, sí, me'n recordo, va ser sonat. Llavors tu deixes el jueves per anar a escriure baralles d'aquestes, com es diu això? Fight... Com Roast. No? Roast, sí, Roast Battle. Això, tu has escrit... Clar, però sí. Això està molt guionitzat. La gent es pensa, oh, que brillants que són. Jo penso, això s'ho han après. A veure, està guionitzat, però no, també. Perquè... Normalment s'escriuen uns acudits, el cap dels guionistes tria els acudits. Oita, yeah! Hola, Clàudia. Hola, Clàudia. Hola, Magica. Com Hola. Estàs? Què tal? Bé, i tu? Escolta, abans estava escoltant així la conversa, tot i que no podia connectar-me, i s'ha dit això de que els guapos no necessiten tenir habilitats de tancar-se dintre casa. Ah, i t'has sentit al·ludida per guapa. Perquè conec molta gent guapa i, aviam, la gent guapa també necessita tenir personalitat. Vull dir, tota ser guapo... Tenir guapo és una personalitat? Sí. Oja. No, a més a més... La millor personalitat. És molt subjectiva, no. A més, no podem. Clàudia, tu ets l'excepció que confirma la regla. Oh, no sé com prendre'm això, per què? Pues perquè ets guapa, però tens gràcia. Clar. Mira, aquí, i l'Albert també podia ser l'excepció, perquè és guapo i és un mosso formós i té gràcia. Aquí, els que complim la norma som el Magí. Anava dient el Magí, no sé. No sé res, jo no m'hi fico en tot això. Jo tinc cabell, però tinc papada, i ell no té cabell, però té una barba formosa. Vull dir, cadascú... Bueno, però escolta'm una cosa, que els calvos també tenen el seu públic, eh? Això és veritat. Això ens ho pots dir tu. Va ser clar. Jo, ah. Clar. Sí, tenen el seu públic, sí, sí. Què t'ho dic? I no hace falta decir nada más. No, però, clar, vull dir, tu per què portes barba? Llavors tens aquesta unió aquí, no? I tot va una mica exacte, no? Però clar, jo he vist calvos del tot,
que porten barba, i això a mi sempre m'ha fascinat, perquè no sé fins a quin punt... Gerard! Què? Que s'ofendrà! No, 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 no! No m'ofenc gens, per aquestes coses. No, no, però, home, si és un tio d'humor canyero, però a part de que no estic parlant d'ell, perquè ell té aquest... Això li segueix. I llavors hi ha una coherència. Però hi ha gent calva, vull dir, que va tota rapada i que no sé on decideixen... Estàs parlant de la... Digues. Que la patilla no ve de dalt, sinó que ve de baix, no? En tant que surt aquí una cosa... No, no sé, sí, que pugen. No sé quin punt has de decidir on va la talles del tot. No, és això el dilema que estic... És que, clar, fins a quin punt on comença la patilla realment? Aquí està. Aquí està. Aquí està. Clar, què és el que considera patilla? Els nostres espectadors ens ho podran resoldre. Clar, en el meu cas, sí. Això em passa a mi. Jo a vegades, perquè jo sóc molt mandrós i intento no afaitar-me amb gilet. A part de que tinc una pell així com de cul de bebè, i aquí em surten uns granets, no? Si em passo em surten aquí sempre unes... Te'n passo una mica d'aquesta, si vols. Quatre. Home, de manos... No. T'anirà bé, t'anirà bé. Llavors ho faig amb la maquinilla, vale? amb la maquinilla, a més que uso, és d'usos múltiples, corporals, la mateixa, no? A vegades començo per dalt i ja no acabo fins als peus. Llavors, aquí sempre és un dubte, perquè no sé on tallar-ho realment. Llavors... Moltes vegades em passo damunt i llavors ja és com anar nivellant. Bueno, en fi, és un dilema que... No sé què estàvem dient. Ah, sí, abans que arribessis, Clàudia, ens estava parlant de la seva... de que a les batalles de gallos d'humoristes no sí? Tot està guionitzat. Diu que hi ha un punt... Aquí t'havies quedat, Magí. Ah, i continuo, no? Oh, sí, perquè a mi em fa gràcia saber si realment... tenen un marge per dir-se el nom del porc real, encara que sigui de forma humorística, o no realment està tot tancat? Quan el que passa és que hi ha uns acudits escrits de guionistes i això li passen a la persona que és que ha de fer el roast. Llavors, normalment, quan és actor, agafa actor o gent com el Pequeño Nicolás, per exemple, doncs agafa el que li has donat i ho llegeix perquè... Clar. És el que sap fer. Però si és còmic, aquesta persona normalment llavors diu, bueno, jo trius que m'agraden, que m'heu passat, però també m'escriuré alguns meus. I sí que hi ha rèpliques que no estan controlades. Vale. Clar, perquè, bueno, em va bé saber-ho, però clar, això vol dir que llavors sí que hi ha marge perquè un guanyi realment. Perquè tot està molt... O no? Sí, el que passa que tant, jo la veritat que no ho sé. Ah, vale. Jo... Tu escrius i avall. Ho escrivies? Sí, a més correvem des de casa, cada guionista des de casa, tot amb un Google Docs, diguéssim, o sigui que no... Realment no et sé dir com es decidia, si deia anar a guanyar tal... Ah, vale, curiós. El Xavi Pijuan, que m'he deixat el comentari, diu, després també hi ha calps amb patilla, però sense barba. O sigui, calps amb patilla... Ah, fito... Ah, i cal que sí. Tinc una barba però amb bigoti. Hosti, això ja és Village People, una mica... Bueno, escolta, no, aquest... Tot calb i amb bigoti només. O sigui, no, calb sense barba i amb bigoti. Només he vist personatges del Quién es Quién. I el senyor de TV3 aquest que fa de dolent del Super 3, que no sé com es diu. Ah, sí, és veritat. No? Sí. Que porta boina... El senyor no sé. Ah, sí. Sí. Em vaig quedar amb en Petri, jo era en Petri. Però... El Petri, el Tomàtic. Clar, això li volia preguntar al meu cosí, que era el meu cosí era el Roc. Ah, sí? Sí. Ja li... en Roc. Sí, el Malenes. Ara està a la Riera, que no és la Riera, que no sé com es diu la nova. Com si fos ahir. Per favor. Pues, Jo estic mirant, ja ho vaig dir, jo estic en Poblenou, o sigui que... Vas quedar, home, hòstia, Poblenou, però tu tenies 8 anys en Poblenou. Jo no tenia 4 o 5 anys, devia tenir en Poblenou o 6. Sí. Tu imagines que tenies la nostra edat, no? 37. 37, sí. No. Bueno, tu ets molt jove, Clàudia, ja ho sabem. Tu quants tens? 12, 13, 14. No, té edat legal. Té edat legal per parlar de coses com alcohol, per exemple. Això pots parlar perquè... Bueno, depèn del país. 24 tens? 25? No, 26. 26, bueno, clar.
Estic malament amb que hi hagi la gent jove, de veritat. No, no, jo estic més a prop teu. Ens portem, jo faré 34 ara aviat, per tant, estem en la línia. Què anava a dir? Perquè volia preguntar-te això. Ah, sí, volia parlar de la sotana, també. Ah, això, hòstia, això és un... Això és, ara aquí, et diré, seré molt sincer, jo aprofito, de fet, la Clàudia va proposar molt encertadament posar-li la coletilla de teràpia, no?, això que fem. Per mi ho és, perquè tinc enveja sana. Jo he fet 1.000 ràdios locals, m'he menjat hores de ràdios locals, he donat minuts i temps a ràdios locals, fins i tot quan ja la cosa es va anar pervertint, he arribat a pagar per tenir un espai en una ràdio local i no m'ha passat el que li ha passat a la sotana. Per tant, des d'aquí la meva admiració i alhora enveja, que és va passar per Ràdio Sants, crec, i tal, i la cosa es va anar fent una cosa grossa, i perquè està molt ben feta i mola molt i és superdivertit, però, hòstia, és que ara teniu un Patreon amb no sé quanta penya i us podeu, esteu allà en aquells estudis tan guais que estan allà al Poble Nou. Com ha anat això, tio? Com ho heu aconseguit? Pura potra, vull dir, però... No hi ha un... Jo crec que la fórmula comèdia, que és una cosa que en principi li fa gràcia a tothom, i Barça, que és de les coses que més masses mou en aquest país, funciona. I suposo que també hi havia un buit de periodisme esportiu que no enganxava la gent jove, perquè la gent jove ja veu que són molt conservadors els periodistes esportius, que alguns pues, es dediquen a fer directament de quitanieves de la Junta i volien alguna que, no sé, és bèstia, suposo, i crec que també perquè som amics, en realitat, i a la gent ho nota, això. Clar, però jo també he fet molta ràdio amics i no... Allò que acabes convertint, no, acabes convertint el programa com amb la conversa que tindries al bar rient, no? Sí. I bé. Jo, a mi em fa molta gràcia... Però passa una cosa que la sotana també té. Sí. La figura de l'Enric Gusó, que és el tècnic, que és boníssim, i fa que soni a algú professional, quan en realitat, si depengués dels altres... Escolta, seria... potser t'has donat aquí el clau, perquè el del tècnic sempre ha estat com la gran complicació, tenir algú que la toqui... ja que parlem amb temes de futbolístics, que algú que la toqui bé els controls. Això era un drama, perquè cap ràdio mai et posa un tècnic. Jo he arribat a fer el programa allà intentant tirar músiques i que tot era un desastre. I clar, això és molt important. No. Sí. L'Enric Gusó saps que és molt bo perquè quan t'explica què està fent no ho entens. Ah, clar. Llavors, és el salt que marca que un tècnic sigui bo. Aquí diuen, en comentaris, el Magí té una retirada al Peric. No sé, al Peric? El dibuixant, el gat Peric, suposo, no? Ah, suposo, sí, perquè que el senyor Pla, ens diuen, el senyor Pla és el dolent del Super 3. Sí, el dolent del Super 3. Exacte. I també fan comentaris sobre la potra, el Drúlic, que s'ha connectat ara a MQ, i el Rafa Sanz posa uns ulls de cor al saber que tens 26 anys. Jo? Sí, suposo. Uns ulls de cor d'aquests, d'un emoticono que li surten uns d'això. Vull dir que l'has encisat. No. Bueno. Aquest petó totalment buit d'emocions. Com una carcassa, no? Sí, és bona actriu, bona actriu. Ojo, que jo he fet molt teatre, I sí? Cantes? Bueno, sí. No professional, però he fet. Bueno, doncs... ja hem dit que un directe l'hem de fer, que això no sé si és possible o no. Jo agafo aquí el piano, que el tinc aquí, i fotem un directe aquí, et fots a fer uns gorgoritos. Però uns gorgoritos de quin estil? Perquè jo, si vols, canto òpera. Òpera, doncs... T'acompanyo, t'acompanyo. Vinga, doncs fem... Això m'ho hem de preparar, Fem l'Ave Maria, un d'aquests... Ave Maria... Aquesta sí, no? La sabries fer o no? Sí. Vale, perfecte. No, però crec que l'hauries de fer ara. Hòstia, no? Però ara jo no me la sé. La gent està esperant que passi a fer Maria. Faria un gall. Però l'Albert semblava molt... Tu com m'acompanyaries, Albert? Ave Maria. Clar.
Veus que hem dit que era guapo i graciós. Encara l'he de provar. Sí, sí. Si això és un... Es pot fer el falset, també. Un baríton. Ara hem tingut una baixada d'espectadors. No, doncs jo m'he quedat com impressionat. No, no, és per un moment. No ho sé fer. Doncs, escolta, parlant de la sotana, tu vas acumulant com querella rere querella, no? Perquè... No. No, no. Clar, també vau tenir merders. A mi em va saber molt de greu perquè a BTV van confiar molt en vosaltres i jo vaig pensar, hòstia, BTV, tio... No va confiar tant, eh? Ah, no? Home, us van... O sigui... Ja s'ha de ser una mica ingenu deixar-vos un espai a BTV, no? Perquè vosaltres la trajectòria que portàveu és la mateixa des de sempre. I com el dirà, ara no em surt al cap el... Sergi Vicente. Exacte. El que té aquesta veu, que estava a Xina, no? És aquest, sí. Oi? Estava a Xina, clar, i el tio ara, clar, s'ha salvat de la puta apocalipsi. Sí, sí, recordeu el reporter aquell de TV3 que deia Sergi Vicente, que parlava així? No sé si el recordeu, que estava a la Xina. Doncs pues ara és el jefe de BTV. I els hi va donar a la sotana i què vau durar? És que vau estar uns mesos... No sé, dos mesos? Potser una mica més, però sí, sí, sí. No ho sé. Sí. No, el Sergi Vicent tens contacte ell realment i ens diu, us segueixo. El tio tenia com una aposta de fer créixer perquè havia invertit pasta en la... a la web de BTV i volia fusionar la marca de la ràdio i la tele, crec que va així, tampoc sóc jo aquí per explicar-ho, i llavors el tio ens ofereix una hora a la setmana i nosaltres diem, però tu saps què fem? Tu ens has sentit, sí, sí, que us segueixo, que m'agrada molt el que feu, que sé que això creixerà i tal, i llavors nosaltres, perquè anem de malotes i de canallites, però som uns idiotes i uns ingenus, vam acceptar un tracte que és que ens pagava 0 euros. O sigui, el nostre caché era 0 euros. Ens deixava fer, sí, perquè nosaltres veníem d'una de Sants de pagar. El que t'he explicat, sí. Sí, exacte. Sí. I ens semblava en plan, ostres, quin upgrade més bèstia, no? De pagar a no pagar. Clar, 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 clar. De cop i volta no hi havia pèrdues, però, o sigui, no hi havia guanys, però és que no hi havia pèrdues. Clar. Sí. Bueno, la pèrdua sempre hi és, sempre has de pagar el bitllet de metro. Sí. Però clar, això ja ho feies abans, també. Clar. Ja, però sempre és un negatiu. Hòstia, que fort, no cobràveu per fer allò a BTV? Sí, s'ha de dir que ell ens va oferir dos tractes, eh? Vull dir, tampoc... vull dir, va dir, o ens paguem X quantitat, que era irrisori, van dir, no us paguem res, si teniu patrocinador, us ho quedeu tot, vosaltres. Nosaltres vam dir, la segona, perquè ja veuràs que segur que, bueno, vindrà aquí, Nike vindrà a patrocinar-nos. I no vam acabar de trobar ningú, perquè som idiotes, i llavors, doncs, 0 euros. Vale. I va passar el que va passar. I va passar el que va passar, sí, sí. Bueno, doncs mira, tampoc, si hagués estat el contracte de la vostra vida i haver perdut per una broma, doncs, però com que tampoc ho era, veig, a nivell econòmic, perquè evidentment mola estar BTV, està guai. Però bueno, us ho heu muntat molt bé, també us va projectar una mica més, us va donar més visibilitat, i ara esteu fent el programa gràcies als subscriptors que teniu a Patreon. Sí, això va ser una idea una altra vegada de l'Enric Usó, que al final és la persona que té les bones idees. O sigui, és com el quinto Beatle, eh? No, no, és el primer Beatle, vull dir. Quan se'ns van patar d'allà, vam fer un programa a Casa Gràcia. Sí, me'n recordo. Que hi havia, es veia, hi havia una taula allà al mig d'una... Sí, sí, una cosa molt, molt estripada, sí. però muntada així, no sé... Té el seu encant. Sí, sí. A més, ja que us venia gent, ja hi havia, sí, que havia la gent i tal. Sí, sí. Sí, i l'Enric va dir, fem això de Patreon. I llavors passa el que passa sempre al grup de la sotana, que és que hi ha dues persones... no, hi ha una persona molt optimista, que és l'Andreu Joanola, que sempre pensa que ho rebentarem amb tot i que serà l'hòstia. Hi ha una persona al centre objectiu, sempre, que és el Manel Vidal, i després hi ha dues persones depressives que no creuen que tot sortirà malament i que,
i que no tenim cap possibilitat, que som el Joel i jo. Vale. I sí, el Joel després... ja té pinta, també, de ser... Sí, eh? Sí, sí, connectem molt en la depressió. Exacte. I ja, però al final hem dit, bueno, provem això del Patreon, a veure què tal. I ja ha superat totes les expectatives que tenim. Clar. No, no, és fantàstic. Jo tinc un Patreon a la catalana, que és laixeta.cat, sí. No sé si, que és el mateix a la catalana. En teoria es queden una mica menys de comissió, això encara no ho sé, perquè no he rebut... Bueno, sí, tinc 12 mecenes, eh? Per fer això que estem fent, hi ha 12 mecenes. Està bé, està bé. Escolta, i el fort és que només un d'aquests 12 és familiar meu. Que també... Això és el més difícil. Això és el que té més mèrit. Però bueno, sí, sí, clar, és que ahir ho publicava, ahir o abans d'ahir, no ho sé, ho publicava a les xarxes, no? Tot el contingut que fem a internet i tal, amb els 10 últims mesos, vale? Els 10, vaig fer de 11 de juny a 11 d'abril, vaig tenir acumulats en el meu canal de YouTube 74.200 visites, més o menys. Vale? Quants diners són això? Tu ho has vist, no? Ho has jo vist? Sé. Clar, ja ho sabeu, perquè va veure el tuit. Quants diners sí. diries que són 74.240 visites? Espectadors, quants diners creieu que són? Això, preguntem-ho a la gent. Tu, Magí, també pots pensar... Jo dic que zero. Jo dic que zero. Que zero, vale. De moment, segurament, en el precio justo, si no et pots passar, dir zero és el millor, perquè no et passarà segur. Que la gent ho comenti. Mentre, com que hi ha un delay d'uns 10 segons amb els comentaris, que la gent escrigui, i ho sabrem després de la no publicitat que hi ha. Doncs està molt bé. Mira, el Rafa ja comença. Diu 10 euros. No. El que passa que també, no diré la xifra, però sí que el Magí s'hi ha costat perquè YouTube no et paga fins que no arribis als 70. Hi ha un mínim. I estic molt lluny. Vale? És una ruïna, YouTube. Vull dir, si guanyen bé els de la primera generació de YouTube, però ara és una ruïna, els partners i tot això. Per això jo em vaig passar a Twitch a fer els directes, perquè em van dir que era com millor, però clar, no entrava ningú. Perquè t'havies de donar d'alta, la gent a carregar-la de Twitter cap aquí, i llavors teníem gent així doncs, potent, convidats guais, i hi havia molt poca gent perquè, clar, la gent no feia el pas. Llavors tot era un dramàtic. Mira, la gent diu 3 euros al Pitu Hype, el Trúlic diu 80 cèntims, la Rosamari diu 50 cèntims, el Xavi Pijuan 25 euros, la Maria Roser Ferrer 18, doncs pues sí, 18 euros. 18 euros. 36, no? 18 amb algo, sí, 18 amb algo. El tema és que no els cobraré fins que arribi a 70. Fins que moris. Clar, si en 10 mesos he fet 18, per arribar a 70 vaig calcular que em falten 2 anys i mig per assolir 70. Va, aquests directes faran pujar els minuts, ja ho veuràs. Bueno, esperem. Jo demanaré la meva part i clar, que li quedaran. Clar, jo, un quart per tu... i un quart per l'Albert, i després... No, jo serà de mecenes, jo sé que deixo quedar, Gerard. No, o sigui que és dramàtic, és dramàtic. Per tant, que molt bé el Patreon que teniu, tot això era per parlar de la sotana i del Patreon, i que està superbé, i teniu com 2.000 persones, m'equivoco o no? Ara no t'ho sé dir. Em sembla recordar que ho vaig mirar en el seu moment. Que clar, és que només que paguin un euro cada un... No, 1.251 persones. Val, 1.251. Persones. Persones. Ja has vist quina classe d'ésser són, no? Sí. Però està molt bé perquè heu creat també com una comunitat. Heu creat una mena de perfil, de gent. No vull dir secte, sí. Però... és, a mi em fa molta... Una de les pors més grans que tinc a la vida és que el primer atemptat incel que hi ha llegit a Catalunya sigui d'un tio amb una samarreta a la sotana. Que vagi a la seva escola, que hagi escrit a 4chan o al racó.cat aquest, un post, sí. I hagi anat a la seva escola a matrallar la penya amb una samarreta a la seva. Escolta, és un terror recurrent. Però pensa que, així com el Drulli que abans deia que la querella us va fer un gran boom allà a BTV, potser això ja us faria ja ser
Bueno, clar, estaria sota les portades. Home, no, tio. No. O sigui, parar, tio. Isis realment té molta fama, però si tu muntes un Patreon d'Isis aquí, no crec que molta gent doni pasta. Ojo, perquè vés a saber, els seus singles deuen tenir, no? Sí, no, segur, però... segur. Clar. Però aquí acabarien a presó abans que poguessin obrir el següent programa. Oh, clar. Perquè el tema més per l'opi, no? Has de comprar opi primer, llavors... Exacte. Va a una empresa pantalla i aquest rotllo. És, més, sí, sí. És un Patreon més complicat, però clar. Sí. El Patreon no va amb dòlars o com va? Perquè això... Sí, va amb dòlars, és una merda això. Clar, per això amb l'aixeta aquí no tinc canvi de divisa, diguéssim. Sí. Abans de fer el joc, perquè... Ui, és que és tardíssim. Hòstia. Ja, és que jo ja pensava, Gerard, ja. Hòstia, és que li volia preguntar per l'estat passant, que és el que queda, però bueno, és igual, ja el veiem cada... Ara esteu... No sé si us faran anar a tornar a treballar aquesta setmana o no, què fareu? De moment no. Vale. Molt bé. No sé com... He d'anar a buscar un boli i un paper? Bueno, jo havia pensat avui, perquè normalment juguem al Dicció Pinta, Magí, i ens fem el tonto, però jo he pensat, és que el Magí, clar, és guionista. Clar. Per tant, hem de fer un joc de paraules. Em sembla bé. Vale? Avui jugarem a un joc de paraules. I a mi, jo era molt fan, espera, que hi ha molta gent que comenta i no he llegit, gent que diu Misèria a la família Caricú, que són una família youtuber, que sempre ho dic, seguiu-los, que fan molta gràcia. Saps les famílies americanes que es graven amb el fill i tal? Pues tenim la versió catalana, que és la família Caricú. L'Òscar Pérez diu, som... Ah, mira, l'Òscar Pérez deu ser un seguidor de la Sotana, diu, som 1.251 tarats. Sí. Molt bé. Motge a presó amb la samarreta de la Sotana o de TV3? Pregunta. El joc, un joc de paraules. Vosaltres recordeu el Password? Sí, el d'Abril Serral, no? Exacte. És un joc de paraules. És a dir, tu tens tres oportunitats i amb tres paraules has de fer que l'altra persona sàpiga quina és la paraula que estàs dient. D'acord? Vale. Llavors, no pots dir un sucedani de la paraula, no, segur que no es diu sucedani, no pots utilitzar... Un sinònim. No, sinònim sí, el que no pots és dir... Ah. Si és... però si tens taula... Un derivat. No... Si tens taula pots dir cadira? Sí, no. Sí. Sí. Però vale. Si tens taula no pots dir taulota. Tauleta, no? Exacte. Sí, vale. Derivats. Un derivat de... Gràcies, derivats. Gràcies, gent la mateixa arrel, no? Instruïda. Exacte. Per tant, com ho farem això? Jo pel WhatsApp us escriuré la paraula, vale? I llavors l'haureu de fer saber. Val? Sí? S'entén o no? Tu pots mirar el mòbil, no, Magí? Sí, però no entes que... Vale, com... Jo ara t'escriuré una paraula, vale? Que sí. Serà la que amb tres intents hauràs de fer saber amb qui comencem, l'Albert o la Clàudia? Qui vol començar? Albert, sempre comença l'Albert. Va, doncs l'Albert. La sap fer sempre. La paraula que has de fer saber, vale? Jo l'he de fer saber a l'Albert, no? Sí. Vale. I el Magí comença. Sí, ja li he enviat la paraula. Però llavors podem jugar tots. Sí, no? També, sí, si vols jugar... Vale, doncs vosaltres dos, jo, clar, jo ja me la sé. Espera, t'està arribant o no? Que no ho sentia, això. De moment no, eh? Sí, sí, dius... Ara. Vale. Home, Nobita. Doraemon. Barça. President del Barça, en Bartomeu. Bé! He dit abans Nobita que Barça. Sí. Clar, és que amb Nobita ja jo també hagués dit això. Vale. No, ara t'ho dic a tu, Clàudia. Et dic la paraula i el Magí i l'Albert han d'encertar. Vale? Vinga. Una paraula... posarem... això m'ho hauria d'haver preparat, però no. Per tant, improvisaré aquí una paraula divertida. Em fas una por? Va, ja la tens. Oh, vale. Vale? És la típica paraula que algú diu quan no sap quina paraula dir. Sí. És lamentable. Vale. Tens tres intents, eh? No sé per què. Cayetana... Una girafa. Paraula, eh? Una paraula. Cayetana. Fatxa. Girafa. No, perdó. No. Has gastat una, Cayetana. No, era una broma. Vale. Et queden dos. En tinc dos, vale.
Planeta. Vale. Aquesta és millor, sí. Persona. Xxxt! Has de dir alguna cosa, primer. Alien! Planeta, persona... Cayetana. Cayetana, que això no ho entenc jo. Cayetana és que ho hauràs d'explicar. Ai, pot ser... No, és igual. Teniu un intent, eh? Un intent per dir-ho. Han de dir una paraula. Una més, va. És que no tinc ni puta idea. Una més, Clàudia, va. Però si ara he dit Alien. Ah, jugues a dir Alien, també. Clar. Cayetana, ah, jo havia dit... Alien, persona, planeta. Ete. Bueno, el genèric, de té? Extraterrestre, no? Extraterrestre. Va, però aviam, he dit Alien. Alien és un sinònim de... Escolta, a Cayetana, per què? És igual, coses meves. No, sí, perquè sembla un Alien. Ah, però podria semblar l'ET, no? Una ah, l'ET, pel coll, clar. Hòstia, vale. Vale, Albert, et passo la paraula, eh? Clar, a mi m'has dit Cayetana i dic girafa, vull dir, què vols que digui? A veure, Albert, ara has de fer que sàpiguen aquesta paraula, aviam, serà... Abril Cerrado, no? No. Va, que és fàcil. Ja la tens. Qui la diu ara? Ja la tens, Albert. Val. Andalús? Vols que digui en alfabet, però jo diré... Jo diré graciós. Ai, espera que... Hòstia, que m'he marejat ara. Va baixar la tensió, diu. Graciós. Acudit. Gaspatxo, graciós. Següent paraula? Com que gaspatxo? No em dic andalús. Ai! Què hi havia de... No m'ha dit que era gaspatxo, clar. Lamentable. El que acabo de fer és lamentable. És de nivell... De... Espera, a veure, un altre. No val. Ja, aquí diguen andalús. Sí, però és igual. Només ha valgut la pena per la resposta del Magí. Direm... Supremacista. Vale, ja està. Demà sortim al Pay Diario, Magí, i a la Crònica Global. Youtubers catalans. Home, mira, escolta, jo encantat, eh? Demà tindrem 10.000 visites. Vale. Capellà. Pedrasta. No? Vale. Albert, segona oportunitat. Vale. Uniforme. Com? Sotana. Molt bé. Vale, ara li torno a dir un al Magí, va. Aviam, eh? Vale, vinga, ja la tens. Matutina. Trempera. És sinònim. Però, és sinònim. Sí. Que... Palla. Anaves bé abans. Empinada. A veure. Excitació. Bueno. Que... Ha dit matutina, l'Albert ha dit... no sé què has dit. Trempera. I llavors ell ha dit sinònim. Puc fer una cacofonia, es pot fer o no? Afinada. O la que s'assembli, però no sigui aquesta. No ho sé, hauríem d'anar al notari aquí, però sí, fes-la. Si dic elecció... Erecció. Ah, molt bé. Sí, senyor. Escolta, per acabar, digueu-me una a mi, va, que jo vull jugar sent... Va, que t'envio tu una, va. Escriu-me una, que si no ja haurem de plegar i hem de, a més, hem de compartir que la gent ens vingui a saludar. Sí. Magí, d'aquí de vegades compartim el link al final del programa i la gent entra. Exacte. I tota una comunitat de persones. Ah, que entra una persona que no sabeu qui és. Sí. Exacte. Llavors, compartim el link i entra la gent. I aquí, doncs, esdevé el que esdevé. I... Te l'hem enviat, Gerard. Igual entren dos vells follant o no? Una, exacte. Una cosa... Això podria passar. Hem-ho enviat? Que... Sí. És que la gent, o sigui, que havíem ficat el mateix link a persones que feien un jitsi a part
i que interessen a la vida, a la vida, a la videotrucada cada vegada, gent que no, que ni volia estar aquí. Que no volia. Va, clar. Ara van aparegir en directe, en plan, hola, què tal? Forçar ja ens sembla lleig, clar. Ja, ja. Vale. Em ha anat genial que estiguéssiu xerrant, perquè així he pogut escriure el tuit amb el, amb el, amb la URL per si algú vol entrar. Vale? Aviam quina paraula m'has escrit, xato. És una... Bueno, ja ho veuràs. A veure... Ai, tenia el mot i he dit, però si és la mateixa. Vale, vinga. Cavall. Per què tot està orientat a lo mateix? Sí, jo diria heroïna, no és heroïna. Val. És que si ho dic és que serà molt fàcil, però bueno. Líder. Cavall, líder. Pues tan fàcil no és, eh? Cavall, líder. Cavall, líder. Ah, ah, ah! Home, sí, el de Vox, el... Merda, que no em sona el nom. L'Abascal, no? L'Abascal, mira, amb dues paraules, eh? I no les he dit molt, perquè la tercera ja era dir ultradreta, però... Sí, sí, exacte. Ah, mira, ha entrat algú. Hola, què tal? Hola. Ei. Amb qui parlem? Hola, què tal? Què tal, company? Jo sóc el Xavi. Hola, Xavi. Hola. Què tal, Xavi? D'aquí a Barcelona, no? Estic fent el sopar. Hosti. Efectivament. Estàs fent el sopar. Molt bé. I ens estàs, o sigui, ens estàs escoltant... Ai, el que sí que et demanaré és que baixis una mica el volum del YouTube, perquè així és, no tenim una retroalimentació. Què tal? Millor? Molt bé, què estàs cuinant? Unes botifarres i patates peixeres. Faves? Botifarres. Ah, botifarres. Vale, vale, vale. Jo havia entès faves i pensava, ui, a la nit, faves, veuràs tu. Estimado. Evitar-ho. Botifarra tampoc és un sopar lleuger, eh? No. Bueno, depèn. No, bueno, són, de fet, són més salxitxes que botifarres. Això. Ah, sí? A veure, pots fer un zoom a la botifarra? Una porció així, eh? Què tal? Ah, home, això és una salxitxa de... Salxitxetes. Ah, no, allò és més bon. Bueno, és el mateix, eh? Ah, val. Ah, doncs és un efecte... I tot això és per una persona? No. Això en diuen... Digueu, perdó? És per una persona o és per molta gent? No, és per quatre, això. Ah, bueno. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Sí. És el que en diuen en els bars de xinesos, en diuen salsitxa de país. Eh que sí que en diuen així, que és el bocata... El bocata de salsitxa de país és aquesta... Ei, està entrant algú més? Oh, s'ha perdut el problema. Ah, però pot entrar gent... Aleatòriament. Sí, estem així de sonats. Si et sentiu bé, el pots fer fora. Si tu no t'agrada, vas als puntets d'aquesta queda i t'hi estica. Home, no, com he de... Ah, mira. Jo t'ho ensenyo, vale? Ara, t'imagines que és la teva ex? Tu que t'acabes de connectar i es posa... Surt la teva ex. T'imagines? Hola, s'ha connectat algú? L'Albert, perquè l'has fet fora, pobre. I ara... Sí, i ara em surt la làmpara de darrere. Per què? Sort que no tens alguna cosa impròpia davant de... I pots girar la càmera correctament. Bueno, escolta, Xavi, i ens segueixes? Com va això? Ho passaves per aquí? Perquè també he fet un tuit amb l'enllaç. Sí, mira, de fet, et vaig seguint sempre que puc. El que passa... Us vaig seguint, perdoneu vosaltres. No. El que passa que... Mira, ahir vas fer el programa una miqueta més d'hora i me'l vaig perdre. Ah, veus? Va ser que... És que això és l'etern... Està gravat, eh? Sí, està gravat, però és l'etern dilema. Si ho fem a les 7, si ho fem a les 8... Clar, jo per horari laboral a les 7 més complicat perquè treballo des de casa. A les 8 hi ha aquesta gent, la gent com tu, ja està fent el sopar. I després a les 10 hi ha gent que em diria que no, perquè és molt tard, els convidats. Que passa que a les 8 entrem en competència, tenim el que està passant, saps? Aleshores, de 7 a 8, clar, és aquesta hora que no hi ha l'humor. És clar, aquesta hora que pots aprofitar. Ai, doncs, clar, doncs, faré que em facin fora la feina i em dedicaré a fer directes a YouTube. És la... Home, i bueno, vaig veure un tros del principi del programa gravat. Eh? Ah, molt bé, molt bé, molt bé. De fet, ara estàs tu quedant gravat i demà, quan aquest vídeo quedi ja plasmat, estaràs de por vida aquí ensenyant les botifarres que estàs fent. Anaves a dir alguna cosa, Magí?
Ah, no, no. No, no sé què anava a dir. No, no, no. Que he dit que deixaria la feina per dedicar-me a fer directe. Ah, això que hem dit que 18 pavos bé s'ho valen, no? Exacte. 18 pavos en 10 mesos. Sí, sí. Bé, doncs moltes gràcies. Sempre fem aquesta horeta. Magí, ha estat un plaer tenir-te aquí. Igualment. Crec que hauríem d'haver jugat més, perquè ha sigut molt divertit les teves ocurrències. Veus com una persona de paraules? Sí, sí. I ja, si el confinament dura molt, ja et tornarem a convidar. Vale? Si, aquí estarem. Si t'ho has moltes passat gràcies. Bé, comptarem amb tu. Clàudia Nieto, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Albert, fins demà. I Xavier, moltes gràcies per haver entrat a saludar-nos aquí en directe, que no se't cremin les botifarres. A tota la gent que ha estat al xat, moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Si no sou subscriptors, feu-vos subscriptors, compartiu l'enllaç, que això ho podrà veure més gent, encara que sigui en diferit. I nosaltres ens veiem demà. Gràcies. Adéu, Magí. Adéu a tots. Adéu. Tanc.